L'efecte triboelèctric és un tipus d'electrificació causat pel contacte amb un altre material, per exemple, per fregament directe. Quan acostem el globus, que està carregant negativament a la superfície de la pissarra, es produeix un fenomen d'inducció electrostàtica. Els electrons dels àtoms de la superfície de la pissarra són repel·lits pel globus i queda al descobert, parcialment, la càrrega positiva dels seus àtoms. Aquesta càrrega positiva atreu el globus carregat negativament i aquest queda enganxat. La sèrie triboelèctrica és una classificació de diferents materials segons com transfereixen electrons si els freguem entre ells. Així, si freguem els nostres cabells amb un globus, hi haurà una transferència d'electrons dels cabells al globus i tenim que els cabells adquireixen càrrega positiva i el globus negativa.